Bon dia a tots, benvinguts a aquesta roda de premsa, gràcies per la vostra assistència. Avui m'acompanya José Conceptes per un motiu molt especial, perquè ell és l'autor del cartell que explicarà tot el que significa la Fira del Llibre de Vinaròs d'enguany. Com sabeu, la Fira del Llibre se celebrarà el dia 9 d'octubre. És enguany una manera de celebrar-ho molt especial, perquè sabeu que la vam ajornar, tenia que ser en el mes d'abril com sempre, però per motius de la Covid-19 vam tindre que posposar-la al 9 d'octubre. Sabeu que tindrà una gran afluència d'escriptors i de paradetes i per tant serà una fira, pues, podem anomenar-la excepcional. Avui, com dic, m'acompanya José Conceptes, és l'autor del cartell de la Fira del Llibre, de la 19a Fira del Llibre. I us vaig a fer una miqueta, explicar una miqueta del seu currículum, per què se li va demanar a ell que sigués l'autor d'este cartell. José Conceptes treballa actualment en diverses galeries del mercat asiàtic. Els seus reportatges i fotografies han vist la llum a Televisió Espanyola, a la 2 concretament, i també a les televisions de Hong Kong i de Corea. Col·labora habitualment en El País i en El País Semanal amb textos de Millàs, que això és tota una garantia del seu treball. També ha exposat en l'AFNAC, tant de Barcelona com de Madrid, i a més té més de 50 premis entre nacionals i internacionals, en el que fan que reconeguen la seva tasca com a fotògraf. El seu llibre, que ha editat, es diu Meditacions urbanes, i en ell fa una creació personal i relaciona el que és la fotografia amb l'arquitectura urbana i el paisatgisme des de la seva manera d'entendre-ho, de les maneres més intenses. I també cal dir que, evidentment, el seu llibre de fotografies el podrem trobar en la nostra Fira del Llibre. Simplement donar-li les gràcies a José per la seva participació. És un cartell molt bonic, aquí el podeu veure. És una fotografia, per primera vegada el que és el cartell és una fotografia. Hem apostat per una disciplina diferent en esta vegada. I jo li agrairia a José que ens expliqués una miqueta per què ha triat aquestes fotografies i què és el que vol expressar en aquest cartell. Hola, bon dia, benvinguts a tots. En primer lloc, moltes gràcies per informar-me aquest cartell, que em feia especial il·lusió, la veritat. I, bueno, jo des de ben xicotet pues, he sigut un apassionat en aquest cas, que trobo que és l'entrada a la lectura, com és la ciència-ficció, la fantasia. Des de ben xicotet m'han agradat les novel·les de Julio Verne, Mark Twain, de Daniel Defoe, de Robinson Crusoe, tots aquests autors, entre còmics varios, que també continuo llegint còmics també. Des de ben xicotet pues, sempre he ensomiat de veure, pues, poder arribar a les estrelles, viatjar a la lluna, tocar l'espai i les mans. I bueno, això diguéssim que és una porta d'entrada a la lectura, que trobo que tots els crios com a iniciació i, bueno, i com a després continuar-la, trobo que sempre és interessant la ciència-ficció. Que després t'obri, diguéssim, a un ampli abanicos com pot ser l'ensayo, ja te pot obrir pues, a tot tipus de gèneres i disciplines de literatura i tal. Entonces, això conta una miqueta, antes me diuen per ahí que és un faro, no? També, és com una espècie de faro que il·lumina el cel, no? La lectura te pot il·luminar per dins, te pot aportar moltes coses positives sempre. És un xiquet que està pujat sobre una pila de llibres, vale? Vol arribar el més a llum possible per poder veure les estrelles, no? Que era el que somiàvem quan érem crios, es començàvem a introduir-nos a la lectura. En un lloc com és la pèrgola del Passeig Colom, que és on realment se produirà la Fira del Llibre, i bueno, vol aglutinar tots aquests conceptes reivindicant pues, que s'ha de començar a llegir, tots els crios han de començar a llegir de ben xicotets, ja pot ser llegint còmics, llegint qualsevol cosa, i bueno, i bàsicament ja està, és això. Vos invito a tots a que vingueu a la Fira del Llibre, que ja tocava, perquè tot això de la pandèmia pues, mos ha frenat a tots, festes convocatòries, i
bueno, i farem un dia genial, el dia de la Diada, al País Valencià, i no res, a disfrutar-ho. Gràcies. Doncs pues moltes gràcies també. Tanquem ja la roda de premsa si teniu alguna pregunta, i també simplement convidar totes les vinarosenques i a tots els vinarosencs que el dia 9 d'octubre tenim la Fira del Llibre, una fira que serà molt ampla, que serà el que ha dit José José Conceptes, una invitació a tot el públic, tant infantil, juvenil com adult, a que s'introduïsquen en aquest món tan apassionant que és el de la lectura. Moltes gràcies.